jugat molt bé i hem fet 21 gols. Això és marcar molts gols, eh? Sí. Ja us agrada, no? Sí, sempre en marquem molts. Hem jugat bé avui i a la segona part han entrat els gols. I també molt bé al mig camp, ells no han passat, no han tingut gaire les ocasions. No han tingut ocasions perquè hem defensat bastant bé i no han pogut marcar. Els dos partits altres havíem estat bé i avui hem estat molt malament. No hem dominat el joc i no hem tingut ocasions de gol i no ens hem merescut bé. Sí, però a nosaltres el que ens interessava era guanyar el torneig i això era igual a mi. Home, això ho tens molt ben estudiat, però home, sempre fa il·lusió que et diguin que ets el millor jugador, tot i que el millor equip ha estat el Barça, això és l'important, i havia de ser un jugador del Barça el que rebés aquest trofeu, no? Sí, em feia il·lusió, però jo no m'ho pensava que guanyaria aquest premi. No ens han posat les coses fàcils, però crec que ens hem merescut guanyar. Tenia il·lusió perquè era el meu aniversari i esperava jugar bé aquest partit. Sí, estàvem convençuts perquè sabíem que érem superiors i que aquest camp ens anava bé i hem sigut millors.